Som els somiadors que creiem en les realitats possibles i estem convençudes que l'utopia és l'únic motor de la transformació i del canvi. Som els que no acceptem la submissió ni la renúncia que ens imposen. Aquelles i aquells els que les seves polítiques i notícies no ens espanten. Les que hem perdut la por fins i tot a tenir por. Aquest és el vídeo de campanya electoral que la CUP va presentar fa uns dies per promocionar la seva candidatura de cara a les eleccions al Parlament català. En ell es poden veure imatges enregistrades al Berguedà com el Pedraforca, el Moixeró, Massaners, la Riera de Vallcebre o la central tèrmica de Cercs, entre d'altres. El vídeo de la CUP ha estat vist 163.000 vegades, tot un rècord en vídeos d'aquest tipus i comptant els pocs dies que porta penjat a la xarxa. Per la CUP aquesta és una cruïlla històrica. El poble parla i és l'hora d'escoltar-los. La CUP no és una màquina electoral, és un instrument d'intervenció democràtica perquè aquesta arribi a tots els llocs dels països catalans. La CUP Alternativa d'Esquerres no és una màquina electoral, és un instrument d'intervenció democràtica i popular per fer que la democràcia real, la democràcia social, la democràcia econòmica arribi a tots els barris, a tots els municipis i a totes les comarques dels països catalans, i aquest serà un eix central que com a confluència a totes les lluites socials i populars demostrarà el millor que ha passat en aquests anys de crisi, que és la gran agora política i el gran agent de transformació social i d'alliberament nacional ha sigut al carrer. I aquesta és la nostra voluntat, que un tros de carrer arribi al Parlament, que aquesta èlit que viu d'esquenes i que és incapaç de solucionar els problemes de les classes populars, que avui és tothom, perquè tothom té entrevist el seu futur i la seva vida quotidiana, entrin al Parlament i que la veu sense veu arribi allà on es decideix avui que la vida i les condicions de vida i treball seran pitjors i seran més injustes en el futur. Per la CUP ja són 3 els milions de pobres que malviuen els països catalans. Per això, algú algun dia haurà de demanar perdó. La por i la desesperació de les persones ara mateix marquen el debat i per això s'ha d'actuar, perquè per la CUP el cinturó sempre se'l corden més els de baix i no els de dalt, un fet que troben del tot injust. La CUP farà el míting central de campanya aquest dissabte, dia 17, a les 10 de la nit al Teatre Patronat de Berga, on intervindrà el candidat David Fernández.